Vilanova i la Geltrú a fer un homenatge a tots els animalets per la festa de Sant Antoni. El Marc i el Canut i la Pola van dir tots molt contents: anem tots cap al mas, que avui farem la festa de l'Esquila i així veurem com el ramat celebra la primera esquilada de la Pola. I tots molt contents van arribar a casa. Van obrir la porta del corral i el ramat va començar a badar amb molta alegria. Va rebre la Pola sense por gràcies a la música que havia sentit. La Pola va sentir les pessigolletes que la van fer riure molt. Mentre els músics acompanyaven tocant aquella música i les ovelles del ramat acompanyaven els músics en la festa de l'Esquila. I vet aquí unes ovelletes, vet aquí un ruc, vet aquí un gall, vet aquí un gat, vet aquí un gos. Aquest conte ja s'ha fos. Molt bé! I els nens, les iaies i els papes. Paula, vinga cap aquí. I el mama? Cap a la mare. Les mames també, que m'ho he deixat. Principal, Moltes gràcies a tots per haver-nos acompanyat. Us ha agradat? Sí! Ja us ha agradat més? tot una mica. Ja us ha agradat més? Veiem. A tu tot? A veure. Què és el que més us ha agradat? A veure. A tu tot. A tu també? Noi, que sou de l'enconformar. A tu també tot. A veure. I a tu? Tot. I no hi ha res que no t'hagi agradat? No, tot t'ha agradat. Que voldràs que tornem? Voldràs que tornem un altre dia? Sí? I voleu aquests contes o uns altres contes? Ara vull més contes. No, ara ja no, ara ja s'ha acabat. Vinc per l'any que ve. Per l'any que ve. Voleu aquests o uns altres? Un Uns altre! altres. A veure. I a tu, què t'ha agradat? Què t'ha agradat més? El gos. El gos? T'ha agradat més com feies el gos? Sí. És que els gossos burden molt bé a Vilanova. Que sí? I a tu? Què t'ha agradat més a tu? No? Què t'ha agradat més a tu? El gos! És que són molt bonics els gossos de Vilanova, molt eixerits. Que sí? Tu tens gos? No. I qui té gos aquí? Qui té gos? Hola! Dos! Qui més? Qui més té gos? Qui més té gos? A veure? I ruc! Qui té ruc? Qui té ruc? Ningú té ruc? Ningú? Ningú té ruc? Ningú? I un gall? Tu tens un gall? Un gall tens? No, un gat. Tu tens un gat? Un gat o un gall? Un gat. Un gall? Molt bé. I gat? Qui té gat? Qui té un gat?
jugat? Qui té jugat? Ningú té jugat? Elana. Elana. No tens res? Elana. Però es pot tenir un hàmster? Un hàmster? Qui té un hàmster? Qui té un hàmster? No tens un hàmster? I un pericú? No tens un pericú? Sí, mira, un pericú. A veure, ara un que tingui un animalet que no hagi dit. A veure, una tortuga, un peixet... Ya he dicho. Una tortuga. La Paula, ¿no? Molts animals que també serva i no la dice. Quina por! No fa por? No fa por? A mi sí me fan por. A mi també. A veure, quin va? Un animalet que sigui una mica raro. A veure. Una tortuga! Hola! Una tortuga! I com se diu? Què dius, Dios mío? Vaja! Escolta, i l'has batejada o no? Sí? Una estrella de mar. Escolta, i qui té una carpa? Qui té una carpa? Qui té una carpa? A mi m'ha dit que té una carpa. Hi ha un peixet que es diu una carpa. Es una carpa. És un peixet petit, així. El avia. Tiene pases mi avia. Sí? I què? Com se diu? No lo sé, no me la explican. Però ningú vol dir que estès? No, yo digo no.